I principalment avui tenia usuaris que privadament ja em demanaven si això del vot negatiu tenia a veure amb el vot nul. Bàsicament no deixa de ser una funcionalitat, oi? Que el que ens permet és indicar allò que no ens agrada. D'alguna manera hi ha altres empreses que ja ho estan portant a terme, com Meta o TikTok, i fonamentalment la idea és que s'acabi estenent a nivell mundial. Ells parlen precisament de generar una mica aquesta exclusivitat en el contingut. Jo, francament, i aquí sí que entrem avui en un debat molt més social i més tranquil respecte de l'última conversa que va ser de més coneixement, jo sí que penso que, no sé com ho veus tu, però jo crec que una mica la idea és al final que la gent tingui aquesta capacitat de no haver de censurar contínuament o d'amagar contínuament la informació. Jo penso que al final les xarxes socials, una de les premisses, bàsicament, que de manera inherent van fer que sorgissin una mica, fou la idea de ser tu el propietari de la informació. És clar que no deixa de ser una il·lusió, però que d'entrada ja et permetia com un bloc, però que exponencialment s'obria molt més, perquè d'entrada ens agrada quan i com compartim, quan sabem que a l'altra banda hi ha algú que ens està seguint i que ens està mirant. Això el que fa és generar aquest incentiu doble. I això a la vegada també el que genera és una mica aquest lligam respecte a una qüestió que, entrant una mica més en el cos de l'exposició, Esteve, quan preparàvem aquesta conversa i parlava una mica jo, no?, de la part negativa o positiva, tu deies que caldria parlar, no?, de la comparació de la guerra amb els likes, perquè al final sabem que aquesta qüestió enganxa, sabem que ens interessa aquesta mètrica de la vanitat de la qual parlàvem ja l'últim dia. Per tant, és inherent i és necessari que això no variï, que forma part de l'estat natural d'una xarxa social, i és que la informació pugui ser vigent a tota hora i amb tota transparència. Llavors, jo particularment no estic massa a favor de que es comencin a filtrar aquests vots i no tinc massa clar que realment l'objectiu sigui cert, fixa't. Sí, jo també estic d'acord. És que, clar, i fixa't després també, t'afegeixo, parlàvem, quan abans m'està parlant de la guerra de likes, comentaves la guerra de seguidors, i inclús hi ha una sensació que sempre que quan publiquem quelcom, o sigui, la sensació de que quan publiques alguna cosa, si no té cap tipus de resposta, que ara estaríem dient que són likes, són seguidors, o ara estem afegint la variable aquesta dels negatius, hi ha també aquesta altra resposta. Hi ha també aquest altre fet de he publicat quelcom que està tenint un tipus de transcendència perquè no he rebut ni likes, no estic incrementant seguidors, i ara doncs posem la variable aquesta del tema negatiu, no? Tot i que això no seria, no s'està enfocant de cara a que sigui una dada, una informació pública. Però l'experiència individual de publicació, de visibilitzar contingut, opinió en les xarxes socials, inclús el no reacció, això també té un efecte personal. De pensar, estic sent ignorat, hi ha algú que realment, no sé, consideri el que jo estic publicant. Tenim tendència, i això, per exemple, si som usuaris de TripAdvisor o d'altres plataformes d'opinió, tenim bastanta tendència a participar amb la queixa, no tant amb el vot positiu. Hi ha xarxes socials que tenen... Sí que és veritat que el vot positiu, l'opinió positiva, apareix molt més. Potser perquè és fàcil, no? Perquè al final apretar amb una icona és fàcil i no saps mai la qualitat d'aquell vot positiu. Tot això són variables que realment, i que al cap i a la fi ens acaben afectant, penso, si ens ho agafem molt a pit, la participació i l'opinió de les xarxes socials, no? Totalment. I jo, fixa't, estava una mica mentre parlaves també navegant per complementar el que dius i a mi que hi ha dues coses fonamentalment que m'agraden molt. Una és la comunicació i l'altra és la comunicació amb tu, és a dir, parlar amb persones que m'estimen i que sobretot m'estimulen intel·lectualment, no?
I és interessant entendre que per damunt de tot hi ha un component que té molt a veure amb el gaudi. Nosaltres, per exemple, hem de saber entendre quan tenim audiència, usuaris que ens acompanyen i quan no. I està fetent, és a dir, està tot bé. Ara mateix, per exemple, estem nosaltres dos sols a dins de la sala. Per aquells que es puguin arribar a connectar després o escoltar-nos en diferit a través d'alguna altra plataforma, la sala Twitter no deixa de ser l'espai on els Twitter hosts, en aquest cas, o hosters, o també aquells que promouen la conversa en si mateix, van treballant, no? I en aquesta sala ara mateix hi som els dos. I per a mi l'interessant també és entendre que no cal emmascarar. I això va una mica lligat al que tu acabaves de dir i també vinculant-ho a la informació que estava cercant i sobre les reply downvotes, etc. Veig que també al final una mica el que deies tu, el que cerca és la qualificació i la qualificació en aquest cas negativa de la publicació. Seria tan interessant no centrar tant el temps en els tuits que no ens agraden com en els que sí que ho fan. És a dir, penso que això és fonamental, no? He de dir, mentrestant, que estic una mica despistada perquè és veritat que estem rebent missatges privats d'usuaris. Ara en tinc un, per exemple, Esteve, que te'l llegeixo, d'algú que ens diu tinc entès que Twitter Blue seria fer piulades de pagament o subscripcions, que és veritat que també hi ha el tema dels butlletins, de la subscripció i del pagament, que nosaltres, doncs bé, per qui vulgui està activat en aquest compte, i per altra banda el que és el botó negatiu, que efectivament ens diu aquest usuari és un tema a part, no? Per tant, així és. Comentar-vos també en el curs d'aquesta conversa i durant una setmana tindreu una enquesta oberta, de moment doncs, ja hi tenim algun vot comptabilitzat, i bàsicament gira doncs, a la volta el downvote a Twitter, però sobretot i fonamentalment respecte del tema que, si et sembla, Esteve, podem encetar a continuació i que té a veure, en aquest primer quart d'hora doncs, ens hem concentrat més en això, que haurem de seguir veient com evoluciona. És una novetat que entrava el 4 de febrer d'aquest present any 22, quan estem enregistrant aquest col·loqui o aquesta conversa. I entrem ara a un assumpte que per a mi encara, diguéssim, entranya molt més debat, perquè al final, si bé és cert que és complicat, i sobretot cal entendre molt bé les decisions que executivament van motivant molts aquests elements, perquè nosaltres no deixem de ser productes, Esteve, jo crec que tu això ho dius moltes vegades, pel que fa a les xarxes socials, però pel que fa a Facebook i a Instagram, què és el que està passant? Pocs saben quina és la posició de Meta i alguns, aquells que sí, ja han començat a deixar piulades amb una repercussió força gran i a donar-se de baixa fonamentalment de la plataforma Facebook, que també no està passant les seves millors hores i que sí que us podem compartir que la seva baixada en xifres econòmiques ha sigut monumental pel que fa aquest últim trimestre. No censuren els comentaris violents cap a Putin. Esteve, què n'opines? Bueno, és que no sé si ara amb això arribarà cap campanya de mireu, és que realment som partidaris de liberalisme, nosaltres volem ser una xarxa oberta, volem ser una empresa oberta, mentre després, per exemple, s'aprofiten de determinades dades i tampoc sabem què és el que fan amb aquelles dades nostres, no? No sé fins a quin punt estem en un món en què és molt complicat realment lidiar amb la veritat que hi hagi a darrere de tot això. Per tant, a mi m'importa pensar que al cap i a la fi segur que hi ha uns interessos aquí darrere. Pel fet aquest que us dic, que et dic, Cristina, que anar d'una banda a una altra, que per unes coses ja sí que entrin dintre d'un hermetisme, però per l'altra banda no, tot el contrari, hem de permetre realment la lliure expressió, la lliure opinió. I al final, doncs, també lligant-ho amb la part anterior, de Twitter, sí, permetrem els vots negatius, absolutament d'acord amb el que deies. Potser el que s'hauria d'incentivar és el vot en positiu, de lo bo. Deixar estar el dolent. El dolent morirà per la simple fet de ser dolent. Però en canvi els mateixos de Twitter te diuen però això ho farem servir nosaltres internament per millorar-te el teu timeline. Però Esteve, sobretot, exacte, aquí volia anar, però és que sobretot perquè tinc dubte, no, perquè t'anava a dir aquí volia anar jo, perquè sobretot tinc molts dubtes que ells realment ho facin pensant en nosaltres. I això que quan vàrem parlar de què debatrem a la propera, que volem fer un debat una mica més ràpid i més relaxat, i tu vas presentar-me aquesta qüestió, i penso que de manera força innovadora, si m'ho permets, perquè hi ha molts usuaris que encara no la coneixen,
A mi el que em crida l'atenció i em va semblar molt sa també és que succeís i que arribés ara que nosaltres estem iniciant també aquest camí per a poder debatre sobre la plataforma que d'alguna manera ens allotja i que és fantàstic perquè penso que probablement Twitter com a xarxa de microblogging, sense cap mena de dubte per a mi, és probablement la millor, però esclar, aquí no sé si entrem ja en un biaix o en una mena de deficiència que es pot anar perpetrant i romanent en el temps. Esteve, no sé què n'opines. Al final crec que haurem de ser els mateixos, com ha passat altres vegades, els mateixos usuaris que realment amb l'acció generarem o farem eleccions que tindran al final més repercussió que d'altres. No diré que siguin les millors, l'humà no es caracteritza per fer-ho tot bé, però possiblement tot això són coses que fan i en un moment determinat una plataforma que surti amb uns avantatges, amb un determinat perfil, eines i característiques són les que poden acabar guanyant més adeptes. Tu ets usuària de Twitch i crec que aquesta s'ha fet molt pensant dintre el meu humil coneixement de Twitch. La coneixes molt més a fons i m'ho podràs respondre, però crec que s'ajusta molt més i pensa molt més amb el públic objectiu que es marca, molt orientat a tota la necessitat que hi ha de l'usuari, que crec que en gran part és usuari de gaming. Crec que aquí és on està l'èxit que puguin arribar a tenir tot aquest tipus de mesures. Fins i tot va bé que plantegis això, perquè parlant de mesures una mica controverses, i això fins i tot podria servir per obrir un altre apartat un altre dia, és veritat que encara aquesta setmana en el panell de dones on em van convidar per parlar del feminisme en l'actualitat es parlava sobre la categoria gairebé pornogràfica que d'alguna manera s'ha instaurat a Twitch i que és permesa, no? I la veritat és que allò que jo reafirmava és que hi ha pràctiques que nosaltres podem decidir no portar a terme, però hem de fer per maneres que d'altres puguin exercir amb llibertat el que vulguin. I és en aquest punt on és important també per a mi com a professionals avui que fixem una mica les nostres posicions, no? Amb responsabilitat. És a dir, per una banda tenim Twitter que decideix començar a implementar a Espanya, entrava a primers d'any i realment de mes de febrer la possibilitat de començar a marcar vots. També, recorda Esteve, i nosaltres ens vàrem enfadar relativament quan vam veure que cada vegada es podia començar a filtrar més qui et podia respondre o qui podia veure les respostes, que també em sembla una altra manera d'aproximar-nos més al mitjà tradicional, per acabar, en definitiva, amb una plataforma enorme com és, ara ja no Facebook, sinó tot el conglomerat, en aquest cas encapçalat per Meta, permetent d'alguna manera que tant Facebook com Instagram no censurin la violència. Què vol dir? Jo us plantejo i deixo fins i tot plantejades dues qüestions per si més endavant això pren algun recorregut fora de la conversa que estem tenint avui, Esteve. Una seria, creus, Esteve, que Facebook ha d'utilitzar el poder que té com a arma de guerra? És a dir, tenint en compte que és una empresa estatunidenca i, per tant, fent una mica la pressió i la força que té, o convindria ser molt rigorosos, perquè d'alguna manera no sé fins a quin punt també no hi ha una comunicació de guerra, no?, de base, perquè, esclar, d'alguna manera estàs com incentivant. A veure, jo no penso la manera que ho penso jo, o sigui, amb el posicionament d'una empresa, crec que hi ha maneres, al final, de posicionar, de dir sense fer un posicionament en el que possiblement no pots perquè se'n va del teu àmbit. I amb el que ha fet Meta, el que està dient realment és un posicionament. S'està posicionant políticament, perquè està directament apuntant contra Rússia. Llavors, jo soc més partidari que quan jo ara mateix no tinc coneixement
no tinc coneixement del que hi ha de fons en el conflicte entre Rússia i Ucrània. El que sí que tinc clar és que Rússia ha començat una guerra i està atacant en territori d'un altre. Podríem entrar en matisos si no és el territori de l'altre, però és igual. Però està atacant i ha començat a atacar. Per tant, com a mínim, aquí sigui un culpable d'algú d'haver iniciat una guerra amb víctimes físiques i amb impacte molt gran, quan es pot agafar i es pot parlar. Per tant, el posicionament aquest de Meta és clarament un posicionament polític i no en soc partidari. Jo crec que es pot sempre dir en moltes situacions que les coses no es facin d'aquesta manera, que es facin d'una altra, potenciar missatges constructius i mai destructius al final. Repeteixo, o sigui, aquí està fent clarament un posicionament polític. Ara nosaltres podem estar a favor perquè a nivell europeu sembla que s'està criticant molt més Rússia. Repeteixo, jo no tinc coneixement. Sí, i cal deixar clar, a més, que aquesta conversa avui, que potser l'acabarem tenint, perquè estic convençuda que el desastre anirà increixendo, i si ho recordes, company, quan vam començar fa 2 setmanes, parlàvem del SWIFT, vam parlar molt de tot aquest tema econòmic, que en 2 setmanes ja estem veient un impacte claríssim, no? Sí. Llavors, clar, és que estan posicionant. Llavors, jo ara em faig una altra pregunta, és a dir, si et posiciones avui, demà també et posicionaràs amb un altre, no? I llavors què pensarem també o sigui, quasi la pregunta inclús ha de ser per nosaltres com a usuaris. Exacte. Nosaltres comprem el producte de Facebook amb tot el que arribi, perquè avui serà un posicionament a favor de Rússia, demà potser serà amb un altre posicionament que nosaltres potser no compartirem. Llavors, crec que més enllà d'aquest posicionament polític que moltes vegades a nosaltres es pot escapar perquè almenys a mi, parlo per mi, doncs m'agradaria més veure coses més constructives per part d'una empresa que, com tu deies o afirmaves, són empreses que tenen un pes que poden aportar en aquest sentit, poden aportar realment valor social. I que, com és lògic, han de fer ús d'aquesta responsabilitat social corporativa, això sense cap mena de dubte, però, clar, a mi, fixa't, dintre de tot això m'agradaria portar un detall a nivell d'informació per esclarir una mica més la situació, perquè certament és controversa. Mira, en concret, una piulada encara no de fa una escassa hora i mitja, en aquest cas d'Alexander Mitrenko, que diu, lògicament, ell promou aquest stop russofòbia, perquè més enllà dels que estan a favor d'aquesta guerra, entenc que hi haurà una massa, en algun tant per cent, de russos que s'han trobat una situació que probablement no els hi és agradable, i per tant aquí caldria divergir, entenc molt bé, però fent només aquest matís molt per damunt, si entrar i comentar en una qüestió que, esclar, ara pot semblar que la meva opinió va molt lligada a aquells que defensen precisament aquesta guerra i que, per tant, lògicament, com deia aquest tal Mitrenko, diu que per primera vegada des de la seva creació, publicació i tal, doncs Facebook decideix per primera vegada de manera unilateral portar a terme aquesta acció. Esclar, és fàcil alinear, però també, clar, és molt complicada també és molt complicada a vegades la posició dels demòcrates des de quin punt de vista? Des del punt de vista que jo entenc que la llibertat hi ha de ser per tothom i que, per tant, corporativament com a empresa tenim responsabilitats, però que, per altra banda, permetre que hi hagi comentaris que d'alguna manera diguin que es mori tal o que passi això, no són positius ni per nosaltres mateixos. Sí que podem fer, com de fet jo mateixa l'he estat fent, un seguiment de la guerra i que sigui responsable, que sigui posant el focus en la informació. No sé fins a quin punt realment això és incisiu, no sé fins a quin punt, perquè probablement no convé i no ens interessa tampoc posar-nos a l'altura de l'agressor. I és en aquest punt que jo volia fer l'incís, perquè probablement jo aquí em trobo amb aquest home, però m'hi separa tot un món, que probablement és la democràcia. La democràcia que significa que jo no estic d'acord amb el que fan, però tanmateix crec que tampoc cal ni s'ha d'obrir l'aparador perquè pugui cremar-se encara més
una situació que de per si ja està sent devastadora, no? Probablement aquesta seria una mica la idea. El que passa que tornem una mica també el que havies comentat, Cristina, que per què no reforçar i malauradament aquí tenim responsabilitat tots, i possiblement el fàcil és entrar dintre del vot negatiu, del missatge negatiu, i el difícil és pensar i aportar en positiu. És a dir, a partir del moment que com a societat fóssim capaços d'enfocar-nos en aportar comentari positiu, el negatiu es moriria de per si. Fixem-nos que en molts de mitjans de comunicació crec que hi ha un volum de missatge, ara mateix un volum de notícies, per exemple, en quant a l'extrema dreta, que no hi seria si no hi haguessin lectors, es moriria aquesta notícia. O sigui, el volum de notícies de l'extrema dreta s'acabaria morint senzillament per falta de lectors. Llavors, realment, la llibertat aquesta d'expressió es podria construir simplement enfocant-nos en construir valor positiu. Tu al principi ho has comentat, i el problema del vot negatiu que posés Twitter, d'acord, ho posaria, però simplement amb que realment nosaltres donessin valor real a tot el positiu, als missatges constructius, seria suficient com per deixar morir la resta. Sí, tens tota la raó. Fixa't que ara estava llegint i agraeixo a l'usuari que ens ho comenta en privat perquè sembla ser que avui a la creació d'aquesta sala, de fet m'estava sorprenent, dic que solitaris que estem i això que no és molt tard, però sembla ser que la creació de la sala ha aparegut en italià. També és fàcil, a vegades que es canvien les llengües, però és veritat que aquesta conversa l'estem allotjant des de fora de Catalunya i per tant em consten i em fan saber els usuaris privadament a través de missatge privat, fet que ho agraeixo i faré ara notar l'aportació que ens fan, que ens feu saber, que esteu a l'altra banda i que per tant no estem sols avui en aquesta xerrada i ens diuen, Esteve, em diuen, en aquest cas, em diuen Cristina, recordes l'amenaça de Facebook d'anar-se'n d'Europa? El motiu és que la Unió Europea obliga a implementar un servei de filtrar missatges d'odi, de violència, i no ho volia fer. Ara sembla que ho ha acceptat. Això d'Ucraïna i Rússia és molt més ample que els dos països. Josep Maria Rovira, gràcies, estic plenament d'acord. I de fet, probablement aquest serà un dels grans anàlisis que haurem de seguir fent i acompanyant sense cap mena de dubte, no? Insisteixo, al final, garantir que determinades coses es puguin dir pot ser perillós perquè dones abast, no fer-ho et converteix com aquells que no permeten res. Però alhora coincideixo plenament amb tu, Esteve, i crec que no podries haver tancat millor aquesta conversa dient que hi ha determinades qüestions que moririen si no se'ls hi donés aquest espai de seguiment, no? Per tant, Esteve, et demano, com a usuari, que a més et tinc lògicament responsable, com ho hem de fer? Perquè, és a dir, hi ha un punt de paternalisme, jo mateixa, com ho hem de fer, què hem de dir als usuaris perquè aconsegueixin una mica fer aquesta pedagogia i aconsegueixin, en definitiva, navegar de la mateixa manera que ho farien al carrer i a la vida, no? Pel que fa a les xarxes socials. Com aconseguim? Jo, no sé, humilment, crec que és una tasca molt complicada, i ho dic perquè a mi també em costa. Al final, som emocions, els humans som emocions, i no recordo quina pel·lícula va ser, que deien allò, un mal dia lo tiene cualquiera. Vull dir, és molt complicat realment mantenir el cap serè de forma d'intercanviar opinions o expressar opinions en xarxa social i que en un moment determinat no estem traient potser una ràbia interna. És molt complicat mantenir-se així, ja ho és en el dia a dia, i al final les xarxes socials de fet inclús és una extensió o una ampliació de la nostra persona, perquè segurament amb la vida en directe ens reprimim i amb xarxes socials som molt més oberts i som més oberts, som compte, expressem molt més, oberts és una altra... Exacte, sí, molt bé. Llavors, jo, per exemple, habitualment intento mantenir converses amb qui
podem mantenir una conversa realment com a intercanvi d'opinions, constructiva, per més que siguin allunyades, no? Des del respecte. A vegades sí que arriba un punt que te'n dones compte que un intercanvi d'opinions no portarà enlloc perquè estem molt allunyats, però si és sempre fet des del respecte, es pot generar quelcom que en un moment determinat a algú li pot també interessar, no? I inclús aportar. Però som emocions i és molt complicat i efectivament, com dius, la línia vermella d'on està, fins on hem de permetre o el que si comencem a no permetre seria interpretat precisament com una prohibició, que és una limitació de la llibertat d'expressió, que és precisament el que els altres segurament estan fent, és una línia tan fina que és complicat, però crec que si ens mantinguéssim pensant en aportar com sempre més que no pas criticar, crec que això generaria molt més del que estan fent. Sí, i a més això implica ja una estructuració de base, que no sé si la data aproximada o el nombre, la xifra aproximada d'edat per accedir és a partir dels 14-16, però en tot cas a vegades no té ni tant a veure amb una regulació purament numèrica, sinó amb una estructura de base que té molt a veure al final també amb com decidim projectar-nos i projectar i ajudar a que es projectin els nostres fills. Jo recordo quan ja fa aproximadament més d'una dotzena d'anys, aviat una quinzena d'anys, no sé si recordes tu, Esteve, ja hi havia les primeres plataformes estil Yahoo que et permetien introduir-te. Jo aleshores era joveneta, però també recordo la responsabilitat amb la que ja mirava cap allà. I penso que és interessant i és important, però com que no tots partim dels mateixos paràmetres, també és molt interessant que de manera educacional i estructural ajudem a que aquests fonaments hi siguin perquè després ens puguem projectar millor, sobretot a efectes de comportament, que és una mica allò que comentàvem fa un moment, no? Tinc més comentaris que ens fan arribar, per cert, Esteve, els usuaris. Només acabar de perfilar, quan ara parlaven d'un assumpte que nosaltres penso que no hem tingut oportunitat encara de parlar, però com que avui parlem de Facebook i té molt a veure amb aquesta regulació o aquesta possible regulació, gairebé imposició que Facebook demanava a la Unió Europea, obligava o intentava obligar a que d'alguna manera permetessin endur-se les nostres dades als Estats Units, és que certament estem parlant d'una empresa que penso que el seu líder, perquè gairebé és una qüestió estructural molt potent, des de l'època dels emperadors xinesos no hi ha hagut a la democràcia recent un personatge que hagi arribat a concentrar tant poder i, per tant, compte, perquè penso que és importantíssim. A mi no se'm passa ni... I això que em dedico professionalment a les xarxes socials, però a mi no se'm passa ni pel cap que hi hagi gent que pugui estar incitant. I si, per tant, hi ha gent que està incitant i que això de vegades també el que fa és generar microrevoltes entre els usuaris, és importantíssim que no contribuïm a això i que intentem desactivar-ho, no? Jo entenc el profund malestar que se suscita, però penso que hem d'intentar veure com tractar aquesta situació. Hi ha algú que ens comenta a Twitter una observació, ens diuen. Facebook em refusa productes pel contingut que jo he escrit. Twitter mai. Ara entrarem, i em va bé que Josep Maria ens plantegis aquest tema, Esteve i companyia, qui ja també se'ns ha adherit a la nostra sala d'aquesta nit, d'aquests conversadors, encara una mica somniadors, perquè aquests debats a aquestes hores, després de tota una setmana de feina, només és per a somniadors. A mi em sembla interessant perquè Twitter és veritat que és una xarxa social que quan nasqué amb una voluntat d'opinió, però també el perfil que hi havia, penso que intel·lectualment aspirava, això que deia l'Esteve, no? Penso, Esteve, una mica aquest contrast d'opinió. Cada xarxa social té la seva sinergia, Pinterest és molt més visual i molt més relaxada, per decoració, per elements molt més naïf. Instagram té una forta vocació de venda i fonamentalment de venda de marca personal, però des d'un punt de vista que explota molt més la imatge. I Facebook probablement és la que no ha sabut trobar el seu lloc. D'aquí que el paper que està emprenent sigui tan important. El que té Facebook és una cosa que ha aconseguit assolir amb els anys, que és moltes dades. D'aquí que també recentment molta gent hagi abandonat YouTube i Twitch, fins i tot també amb la voluntat de monetitzar tota la part gaming a YouTube. Per tant, a Facebook. I per tant, Facebook està obrint divisions
visions molt interessants. Però, esclar, Twitter ha de mantenir una mica la base que l'avala. I, de fet, Josep Maria, hi ha una versió molt alternativa que la podeu cercar tots, que es diu Mastodon, que ja va néixer fa una mica de temps i que permet a través de codi lliure generar sales on puguem conversar d'una manera més sense filtres. I a vegades sense filtres no necessàriament vol dir amb irresponsabilitat, sinó perquè Twitter, tot i que segueix intentant nodrir allò que la bandera, també segueix generant alguns problemes, sobretot pel que fa al contingut, en llengües a vegades que encara no estan habilitades, com durant molts anys va ser en el cas del català. Per tant, no m'estranyaria que per aquí, Josep Maria, a nivell comercial et donés també problemes. I ens diuen també, respecte a la gent, un educat ho serà al carrer i a la xarxa, i un poca vergonya també. L'anonimat ajuda a desinhibir-se, positivament o no. Prohibir el mateix que al carrer. No feixisme, no amenaces. Concordo absolutament amb el comentari, Esteve. No sé si vols adherir alguna cosa. Sí, juntar-ho una mica amb aquesta última part, juntar-ho amb el que vam tractar en l'anterior xerrada, és a dir, el tema de la identitat. Efectivament, a partir del moment que digitalment es pugui saber o puguem ser realment les persones que som en el món digital, aquí se'n deriven moltes coses i entre altres que aquí després ja no ha estat l'anonimat. A partir del moment que la identitat digital és d'alguna manera la mateixa que la real, ja l'anonimat aquí ja comença a ser una cosa que ja diràs, ostres, compte perquè aquí m'estic exposant ja i me veuen. Ara mateix, des de l'anonimat, sigui perquè efectivament poses un nick i a més una foto d'un gosset, per exemple, no? I ja està. Vull dir, és molt, de seguida, evidentment no és únicament una única variable, són moltes variables. Doncs ara mateix també, en un altre perfil, també hi tinc un dibuix d'una persona ben coneguda, Cristina, que m'agrada molt el dibuix que vaig fer i que li agraeixo molt, però després, amb el missatge que expresso, crec que intento aportar aquest missatge positiu que comentaves. I una cosa que sí que estava pensant, que m'hem recordat que tu en un moment determinat també havies començat a abordar el que era plataformes en les que ens poguéssim adherir pel contingut que tu generaves. Aquest contingut que tu generaries seria molt també, diguem-li, temàtic. Vull dir, les plataformes aquestes que tenim, Twitter i ja molt més Facebook, quan comentaves que és una plataforma que té molts més anys, estem pensant en una plataforma que va néixer pràcticament siguent horitzontal i hem anat movent-nos a plataformes més verticals. Però tot i així encara necessitem una mica més de verticalitat. Un usuari, ara mateix un perfil d'usuari de Twitter, s'adhereix a multitud de temàtiques al que li agrada. I per tant, les converses que pot generar allà són múltiples. Per tant, aquí genera també tot un carpó que fins a quin punt es pot mantenir, no sé com dir-ho, una qualitat. És complicat, no? En canvi, començar a tenir unes plataformes per les que tu ja comences a valorar moltes vegades pagant una quota, a partir del moment que pagues una petita quota ja comences a exigir una qualitat. Per tant, vull dir, hi ha maneres d'empoderar canals realment de valor. I tornant al que havíem comentat, els que no generin valor moriran. Estic d'acord. Mira, tenim... Es troba amb aquesta transició d'intentar moure's, perquè ho ha agafat tant, que a veure com es recol·loca dintre aquest ecosistema. Sí. Mira, tenim un nou... Em va molt bé això que dius, però fixa't, tenim també un altre comentari a Twitter ens arriba i ens diuen Facebook, als inicis, quan era als Estats Units,
ens comenta aquest usuari, et feia saber que les imatges posades se les quedava al mateix Facebook. Als Estats Units les dades privades són de les empreses i es poden vendre. A la Unió Europea les dades són de les persones i a la Xina les dades són de l'Estat. Ens va fantàstic això que ens comenta aquest usuari perquè realment dona per a veure l'escala, Esteve, que si avui bé nosaltres intentem ser professionals però ha entrat opinió en la conversa i és importantíssim ser rigorosos i sobretot responsables, va molt bé també entendre, a raó d'això que parlàvem, una mica aquesta escala de valors i com va variant depenent del territori, no? Insisteixo i torno a repetir, als Estats Units les dades privades són de l'empresa i per tant pot comercialitzar amb aquestes. A la Unió Europea les dades són de les persones i a la Xina són de l'Estat. I ens diuen també 3 punts molt radicals on, per exemple, una xarxa social té que fer 3 negocis per 3 mons, no? Sí, i certament, efectivament, i recordem també que Barcelona no fa massa temps també rebia una sucursal precisament per a fer validació de les anomenades fake news o notícies falses, no? I elegien Barcelona precisament per establir-se, perquè els hi cal tota una pila de divisions on tractar totes les qüestions que es van obrint camí en aquest segle XXI, Esteve. Recordes, Cristina, d'aquest usuari, me sembla molt interessant, perquè recordes que, i tornant a la xerrada que vam tenir la setmana passada, jo et proposava el concepte d'identity fee, és a dir, finances de la identitat, d'una forma de que si s'han de fer diners, sigui el propi usuari, el propi posseïdor o generador de les dades i en tregui, en tot cas, el profit. M'has comentat que qui treu profit d'unes dades al final és el profit en qualsevol sentit, no necessàriament econòmic, també de control. Per exemple, a la Xina, als Estats Units, té les dades que les pot vendre, per tant, control i segurament també econòmic. I en canvi a Europa, teòricament, és propietat de les persones, fins a cert punt, no? Perquè, també s'hauria de, no sé, ara mateix tinc Google, tinc Gmail i sí que he autoritzat, ho he donat, però tot el que jo genero, qui n'està traient diners és Google. Fixa't que sí, depèn del país, les dades, el tema de les dades és una cosa que encara crec que donarà molt de sí. Atenció perquè estic una mica espantada i parlo de debò, ara estic seguint una mica en directe això que està passant, recordo en data del 11 de març de l'any 22, sabeu que trobareu aquest contingut en diferit, intentarem desar-vos al canal de YouTube de la consultoria, on per cert trobareu també entrevista a l'Esteve Camps de ja fa un parell d'anys i aquestes càpsules que aniran sent recurrents sobre màrqueting, comunicació, innovació digital i altres qüestions que ens uneixen amb l'Esteve, debats que com a amics en teníem i com a professionals interessants de donar-los llum. Estic seguint una mica les tendències en aquest moment, perquè recapitulem per als que ens acabeu escoltant ara mateix. Hem començat parlant de Twitter i el downvote o vote negatiu que s'ha començat a instaurar a Espanya a primers de febrer i que ja es venia aplicant en altres països a manera de fase beta, a manera de prova i que veurem com es va desencadenant. Això significarà que podrem qualificar respostes i per tant podrem dir-li a algú si considerem que allò que ens ha dit és bo o és dolent i aquí entrem en una dicotomia molt complicada que pot sentar un precedent, no sé si serà massa positiu per a la naturalesa d'aquesta xarxa social. I seguidament hem acabat parlant de Meta, notícia d'última hora d'avui divendres, on Facebook i Instagram decideixen no vetar comentaris de violència contra Putin i mantenir-los incentivant, en aquest cas, per a no vetar-ho, que això es produeixi i que per tant es generi probablement una bola de foc difícil de combatre també. En aquest sentit, veig que ara mateix és trending topic Telegram i Esteve, et recopilo i et llanço aquesta pregunta i als usuaris que ens esteu seguint i que gràcies que ens heu fet seguir i saber que ens esteu seguint encara que no us estiguem veient a tots avui a la sala. Esteve, parlaves abans que moltes vegades una xarxa social, quan és pública, et permet que t'expressis més, també en el pitjor dels sentits, perquè no et veus, els usuaris també a través de Twitter ens ho feien notar. Telegram també és una xarxa social, encara que sigui un servei de missatgeria instantània. Allà, com sabeu, s'hi estan movent nombrosos grups, sobretot en el marc de la guerra, que és en el context en el que ens centràvem, també de seguiment d'allò que està passant en l'àmbit dels negocis, i ja s'està dient, en aquest cas publica notícia d'última hora,
que la publica, en aquest cas l'ambaixada russa, i que diu clarament el següent: a raó de totes les notícies que des d'Occident s'estan promovent, des de Telegram necessitem doncs, també nosaltres promoure a través de codis QR determinades informacions. S'estan convertint, Esteve, xarxes socials com Telegram poden convertir-se, poden arribar a ser armes de doble fil? Doncs aquí, no sé, potser, inclús penseu que poden ser potents també. I el Telegram, clar, el tema és on està el control d'aquestes xarxes. I, és a dir, hi ha algun botó vermell en el que poden tallar-ho. Clar, i la qüestió que tornàvem una mica al principi és qui controla. Que a vegades no és qüestió de que t'agradi o no qui controla, sinó que qui controla o com es controla sigui, diguéssim, lo suficientment o multidisciplinar o rigorós, en fi, és complicat. Sí. Torno a lligar, és que és curiós perquè és que estem parlant d'una sèrie de coses que ens lliguen molt també amb el que parlàvem l'altre dia. Cert. L'altre dia et comentàvem de tecnologies de descentralització. Totalment. Una xarxa descentralitzada seria més democràtica. Una xarxa social descentralitzada, vull dir. El Telegram, què pot passar? Ens pot empoderar, igual que en el seu moment també va ser l'aplicació que vam tenir per organitzar-nos al UOL, dels CDRs. Sí. Era una aplicació que empoderava la iniciativa social, un tema concret, estem parlant d'una mica de verticalitat, allò doncs, estava molt focalitzat i estava teòricament fins on sé, penso que era una eina descentralitzada. Però en qualsevol cas, si ens imaginem aquest context, pot ser molt potent una xarxa social sempre que no hi hagi un control. Telegram, tot el que tenim ara mateix, crec que és controlat. Al final, en qualsevol moment poden tallar-ho. Clar, però fixa't que tu... Digues, Esteve, perdona, sí. Digues, endavant. No, dic que fixa't, no, perquè m'agrada molt debatre amb tu, però clar, aquí em tallo una mica més, ja saps que nosaltres en privat... però sí que, per exemple, penso, no, de sobte, és com que... és que ara us explicaré, he quedat bocabadada amb una piulada del ministre d'un diputat, i en aquest cas té a veure amb el Ministeri d'Assumptes Exteriors d'Ucrània, ara us llegiré el que diu, però em crida l'atenció també una mica com tu parlaves d'una iniciativa social on al final cercava un pla d'igualtat territorial en un pla pacífic, i per tant quantes coses es resoldrien des del pla de l'empoderament civil, legitimat i amb consciència, no? Però aquesta és una qüestió, però clar, tornem al mateix, no? I quan nosaltres intentem garantir ser garants que això succeeixi en totes les esferes, passa que hi ha, com sempre, qui es dedica a embrutar aquestes eines. M'ha sorprès moltíssim un comentari també d'última hora. Sí, digues, Esteve, endavant. Sí, estic d'acord, Cristina, amb el que dius, era el que volíem. Mira, ens arriba un comentari de l'Emin Zepar, en aquest cas, com us deia, participa en el Ministeri d'Assumptes Exteriors d'Ucraïna, que diu que d'alguna manera entén, perquè així ho han recollit, com deia fa també escassos moments, Rússia, Meta com una organització, ja s'està parlant d'organització extremista, i també m'ha cridat i m'ha sorprès molt l'atenció com el multimilionari fundador de Telegram, que fa un moment parlàvem de Telegram, el Pavel Durov, diu que mai no ha proporcionat dades dels ucraïnesos a Rússia, perquè també ja s'està parlant d'això a nivell de ciberseguretat. Darrerament també durant aquestes 2 últimes setmanes, des que parléssim, Esteve, també Anonymous va fer caure bona part de la infraestructura russa, tenint en compte que Rússia probablement, i Esteve, tu que treballes molt de prop en pagament i frau, probablement estem parlant d'alguns dels sistemes més forts a nivell de ciberseguretat, el rus? Pregunto, Esteve, et veig mutejat. No sé si et pots desmutejar. Era pregunta, eh? Perdó, és que m'he quedat sense connexió per un moment. Em pots repetir la pregunta? Sí, comentava que com que et dediques a pagaments i frau,
al final, darrerament hi ha hagut aquest ciberatac enorme d'Anonymous cap a Rússia, si consideres que Rússia podria ser considerada com una de les fortaleses a nivell de ciberseguretat. Jo crec que hi ha bastant de talent allà tecnològic i de fet, durant uns anys, almenys a la meva època d'estudiant, jo recordo que molta part podríem arribar ara a parlar una mica del que és hacking bo i hacking dolent, no? Són pirates informàtics bons, pirates informàtics dolents, però al final el coneixement de fons que hi ha en tots casos realment és molt elevat i sí, la veig una potència important en aquest sentit. Compte que també estic pensant en una cosa que ara li llegia amb aquest ministre d'Afers Exteriors d'Ucraïna, que diu una cosa que em sembla interessant que ressaltem, no? D'alguna manera ve a dir la vida soviètica que tant havien somiat els agressors ha arribat promovent la idea de que Meta és una organització extremista. Però, esclar, Meta, permetent que s'acabin trencant del tot els llaços, perquè recordem que quan s'enfronten territoris aquesta conquesta d'alguna manera es desenvolupa ara a les xarxes socials i d'una manera absolutament retransmesa a tota hora, diguéssim, no afavoreix allò que parlàvem al principi, no afavoreix perquè el que fas és gairebé llançar els braços dels agressors aquells que potser en un moment determinat no creien allò, però que les vies de referència o d'alliberament cap a l'exterior veuen que també els hi són una mica vetades. Si no és pel mateix govern, és per altra banda per aquells que d'alguna manera fomenten, perquè doncs, com que es pot dir de tot i no hi haurà censura respecte d'aquest personatge, doncs això facilita que també en un moment determinat determinats usuaris doncs, acabin de definitivament trencar qualsevol llaç d'efecte o de contacte amb la tecnologia. Per tant, és perillós, realment pot ser absolutament contraproduent aquesta decisió. Bueno, aquí és on hem de posar sentit comú i donar la vida, no donar veu a aquests. O sigui, les eines hi són. I mira, ara estic pensant, els Estats Units té armes aquí. Un pot agafar i realment prendre's la llibertat que se li dona precisament en no fer servir quelcom. Perquè considera, i amb el sentit comú que se'n suposa a l'espècie humana, veu que allò, per bé que sigui una llibertat, no és adequat. Al final, entrar també en un debat, entrar a utilitzar aquesta eina que ara Meta posa en funcionament, està a les nostres mans de no utilitzar-la i no anar a un joc que, com comentàvem abans, Cristina, jo tinc la sensació que és interessant, o sigui, té un posicionament, això. Jo l'interpreto com un posicionament polític. Em crida l'atenció un comentari que deixa també el periodista Rafael Bloch. Per cert, vull corregir-nos perquè abans he pronunciat o he intentat pronunciar, no sé per què, perquè tenia la impressió que no era així, però al final sembla ser que Reuters, no és una empresa francesa, sinó de Regne Unit i per tant volia deixar-ho esmenat. Quan al principi fèiem referència a la notícia que saltava, doncs, que hem vingut comentant al llarg d'aquesta jornada, que és que Meta permet comentaris que incentivin a l'odi o a la violència pel que fa a Putin, no? I la font era Reuters. Ara ja sabem que no és francès, en tot cas és una font britànica. Però em sorprèn en aquest cas el periodista, i si et sembla amb això podem acabar, el periodista Rafael Bloch, periodista francès del diari Express, que diu entre Rússia, que censura milers de continguts, i Meta, ex-Facebook, que permet als ucraïnesos demanar assassinat, la idea d'una internet lliure i global s'està morint davant els nostres ulls. Probablement em sembla el comentari, i com és tan difícil insistir, no pretenem sentar càtedra ni donar opinió més enllà de l'àmbit professional que ens competeix com a amics i professionals que som. Però probablement, Esteve, no sé si estàs d'acord que aquest contingut probablement és allò més ponderat, més difícil, és tan difícil en una qüestió on al final hi ha tanta emoció ser ponderant, no? Però quan ho pots veure amb una mica de perspectiva, probablement és allò més exacte dins una situació tan delicada, tecnològica i comunicativament parlant, no? Sí,
Les emocions aquí, hem comentat també abans, tenen molta influència i és molt difícil moltes vegades també contenir-les, O sigui, ho deia, al final som humans, som emocions. M'ha agradat aquesta aportació d'aquest tuit, sí. Doncs mireu, tanquem amb l'enquesta que la tenim oberta, que quedarà oberta. Demanàvem, creieu que està justificat o una empresa com aquesta té la responsabilitat de no incentivar l'odi? De moment va guanyar en el no, que no està justificat. Podreu seguir votant. Agraïm a tots aquells que ens heu acompanyat a sala fent presència i als que no heu pogut ser a sala, però que també ens esteu escoltant i que per altra banda ens esteu deixant els vostres comentaris a Twitter. Intentarem també seguir compactant tota la informació i aportar-vos totes les notícies, novetats i generar una mica de debat. Avui aquest en teníem i hem decidit concretar amb l'Esteve que acabés tenint un impacte més social. Gràcies, company, i ens trobem aproximadament cap a finals d'abril, si tot va bé, per a seguir amb aquestes càpsules informatives i d'actualitat també tecnològica. Merci, Cristina, ja saps que sempre ho passem molt bé amb les xerrades que tenim. Sí, de veritat, és una llàstima perquè al final moltes vegades la intrahistòria de les converses acaba sent més interessant, però esperem seguir guanyant batalla i fonamentalment pràctica en tot això. Gràcies, amic, que vagi molt bé i ens veiem el mes vinent amb més informació. Gràcies. Gràcies, Cristina. Gràcies a tots, gràcies.